La manifestació de l'1 de maig per lluitar contra les desigualtats socials portarà aquest dimecres a Manresa el lema Treballem menys, treballem totes. En el dia festiu del treballador, els organitzadors de la manifestació, entre els quals no hi haurà el sindicat CGT, han convocat la trobada a les 12 del migdia a la ben plantada de Manresa per lluitar contra les desigualtats socials i laborals entre homes i dones i mostrar el rebuig contra l'extrema dreta al Congrés dels Diputats. Tot i això, el sindicat CGT considera que la prioritat de la majoria de col·lectius organitzadors és fer servir els espais de lluita estrictament obrera per a transformar-los en espais de lluita patriòtica i per això no pren part a la manifestació. En qualsevol cas, els col·lectius organitzadors van presentar la concentració, dient que es defensa la necessitat de fer front al feixisme al carrer i donar alternatives al seu discurs, asseguren, basat en la por. Arribem al 1 de maig de 2019 i la situació de les treballadores no ha parat d'empitjorar des de la darrera crisi estructural. Com a conseqüència del sistema capitalista patriarcal, les condicions de vida de la classe treballadora són cada vegada pitjors, especialment en el cas de les dones. 31 dones assassinades per homes als Països Catalans durant el 2018. Una quarta part de les dones treballadores cobra menys de 850 euros al mes, entre un 16 i un 25% menys que els homes. Les dones dediquen cada dia gairebé 2 hores més que els homes als treballs de llar, de cures i reproductius. L'any 2018, l'1% més ric es va quedar amb el 40% de la riquesa creada, mentre el 50% més humil amb el 7%. Malgrat tot, els manifestants estan convençuts de que no adopten una postura defensiva. Asseguren que cal seguir fent passos endavant per una vida en la que el treball assalariat s'imposi de forma digna. En aquest sentit, defensen que la lluita per la reducció de la jornada laboral és necessària i demanen la unitat de les organitzacions anticapitalistes per aconseguir-ho.